La Guàrdia Urbana de Figueres estrena un perfil a Twitter per informar i centralitzar les incidències, alertes i avisos del dia a dia a la ciutat. Amb aquest nou canal d'informació, l'Ajuntament de Figueres vol ampliar la comunicació amb la ciutadania. A partir d'aquest compte oficial de Twitter de la Guàrdia Urbana, que m'agradaria dir que tan sols és un dels esglaons de l'estratègia de comunicació global que estem engegant des de l'Ajuntament de Figueres. Aquest és un, més endavant presentarem altres canals d'informació, però aquest és dels que hem tractat, si se'm permet dir així, amb més carinyo, a la mesura que és un canal oficial, que és de la Guàrdia Urbana i que ha de servir per comunicar diferents esdeveniments, des de alertes, incidències, avisos, emergències. Aquest canal també es farà ressò de tot allò que emani d'altres cossos, sigui de protecció, sigui de seguretat, tals com els Mossos, com Protecció Civil, els bombers, o entitats com la Creu Roja, que presten també un servei diari. És a dir, en aquest canal s'hi volcaran totes aquelles informacions que afecten el dia a dia de qualsevol tipus d'incidència que afecti la ciutat de Figueres. Serà un canal unidireccional que permetrà millores en mobilitat, seguretat i civisme. N'esperem, doncs, això, una molt bona fluïdesa en la comunicació amb els ciutadans, i això ens ha d'ajudar, òbviament, doncs, a millorar en trànsit, a millorar en seguretat i a millorar en la lluita contra l'incivisme. Com? Senzillament, doncs, amb la divulgació de l'activitat de la Guàrdia Urbana. GU-Figueres també permetrà donar visibilitat i reconeixement a la tasca de la Guàrdia Urbana. Amb aquest nou canal que obrim ara, sí que és cert que molta d'aquesta feina que diàriament anem realitzant la podrem transmetre tant a vostès com a la resta de la ciutadania. I, vaja, aquest punt de vista em sembla que és bo que d'alguna manera tothom copsi quina és la feina que en el dia a dia anem realitzant i de quina manera les demandes que ens van arribant a través dels veïns tenen una repercussió operativa en els serveis planificats de la policia de la ciutat. Ens faltava la incorporació de la Guàrdia Urbana al món digital, al món de les xarxes socials. És un cos que fins ara ha funcionat de manera presencial o via telefònica, però realment aquesta implantació a les xarxes socials, que avui dia en el món de la informació i de la comunicació, estan ocupant cada vegada més una ampli quota d'opinió i de valoració i sobretot de transmissió de la informació. La primera informació que ha donat el nou canal és un incendi que s'ha produït a la calçada de Tapis. Una noia en fugir del foc ha saltat d'un primer pis des d'una alçada de 3 metres. Ha estat atesa pels serveis d'emergències mèdiques i traslladada en helicòpter a l'Hospital Josep Trueta de Girona amb policontusions i intoxicació per inhalació de fum. Per combatre aquest incendi s'han mobilitzat 5 dotacions dels bombers i efectius de la Guàrdia Urbana i Mossos d'Esquadra.